Quan bon castellers que són, estan fent castells, però de sorra. Cada any, amb l'inici del bon temps, la Colla de Castellers de Barcelona organitza un concurs de castells de sorra a les platges de la ciutat. És una activitat que fem normalment, doncs, que ens combinen els castells de Barcelona i venim doncs, aquí amb la canalla i els que ja no som tan canalla a fer castells de sorra aquí a la platja. Normalment acostuma a ser el primer dia de platja de l'any. Ens han convidat els castellers de Barcelona i estem fent un castell original. Han arribat de bon matí perquè, tot i que fer castells de sorra no és gaire complicat, requereix treball en equip i hores de feina. Primer tens que anar a buscar aigua i mullar la sorra. Després, quan ja tinguis molta, molta sorra mullada, comences a fer la forma. I pels llocs on se t'assega la sorra, tens que anar-la mullant, perquè si no es desfà. Agafes la sorra i li vas tirant aigua del mar, de la dutxa, d'on sigui, perquè estigui mullada i així pugui aguantar més. Tot i que els castells són de temàtiques diferents, es nota que són colles castelleres. Hem fet una enxaneta de Pilar i pel voltant hem ficat coses que pots trobar en una colla castellera. Hem fet una pinya de menjar, però que significa una pinya de castells, fent manilles de policia, però que vol dir manilles de castell. Un matí de castells diferent i original per a totes aquestes colles que s'han apropat fins a la platja de la Nova Icària.